L'estació d'esquí de Sierra Nevada ha facilitat diferents circuits a tocar les pistes perquè els muntanyencs, els amants de l'esquí de muntanya, puguin entrenar-se i realitzar diverses rutes. Una d'elles permet assolir el cim de Veleta, que amb 3.396 metres d'altitud és el tercer cim més alt de la península. El tram final a cops està tan glaçat que cal posar-se els grampons, i si les nuvolades ens tapen, cal abrigar-se. El millor de tot és el descens, ja que malgrat el mal temps es pot baixar per les pistes d'esquí.